Avui un cim esplèndid de 1.672 metres i que es diu el Tossal de Mirapallars i Urgell, o senzillament Tossal de Mirapallars. Es troba entre els termes municipals de Gavet de la Conca, l'antic Sant Salvador de Toló, de Llimiana, que estan en aquesta banda, i el de Vilanova de Meià, que es troba a la banda de Migjorn. És un autèntic mirador a tots els costats, com tota aquesta serra que estem portant a terme i que realment és una preciositat, aquesta serra del Montsec. Aquest cim, el Tossal de Mirapallars, està catalogat com un dels cims essencials de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya i forma part d'una carena que una vegada ets a dalt, que costa pujar a dalt, però una vegada ets a dalt, doncs te permet fer uns cims des de la Roca Alta, que també us l'hem portat a terme, i fins a l'Ocoscolet, que es troba al final. És el cim del Tossal de Mirapallars.